haide, la haide, trum la haide, trum la haide, trum la haide, laide, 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 lo. Benvinguts a una conversa tranquil·la. Avui tenim entre nosaltres, i estem molt contents, de tenir el Josep Maria Aguilar i el Martí Parcerisa. Els tenim aquí perquè volem parlar d'història. D'història d'un grup que va néixer als anys 70 i que és un grup que es va formar, va començar a l'Ametlla de Merola i que va tenir doncs, bastanta repercussió i va ser un grup doncs, que fins i tot doncs, van gravar l'any 76 amb la CBS un long play i avui doncs, els tenim per això, perquè ens facin una mica de record del que va ser Tromlaires, però Tromlaires sí que va deixar d'existir, però actualment estan a Xirois. També són fundadors del grup Xirois, un grup que està actualment actuant i que realment doncs, estan fent concerts per tot arreu, un dels quals serà aquí a Porreig. A Porreig farem un concert, vaja, serà un concert espectacle, show, perquè vosaltres, a més de cantar, feu riure. Sou un grup que teniu una doble vessant, una mica còmics i músics, no? Doncs bé, comencem per això que dèiem de història de Tromlaires. Josep Maria, això que dèiem, on va començar, qui éreu? Bé, va començar a l'Ametlla de Merola, vull dir que a l'Ametlla sempre hi ha hagut molta afició de cant i de músics, hi han sortit bons músics, bons cantaires, i resulta que, bueno, allà, com has dit tu, cap allà voltants dels 65-67, ja vam muntar un grup una mica gran, llavors érem poder 17 o 18 persones, hi havia nois i noies, que ens dèiem els arreplegats. Bueno, deixem fer un incís, això va ser una mica com a còpia del grup de folk, que va sortir a Barcelona, aquí hi havia el Xes Boix, el Jaume Arnell, el Pau Riba, que, tota aquesta colla, i allò va funcionar i nosaltres a l'Ametlla vam fer el nostre grup de folk, que ens dèiem arreplegats, perquè ens vam arreplegar molt de gent. Però això d'arreplegats, hi ha una anècdota, no? Què va passar amb arreplegats? Bueno, el nom d'arreplegats va passar doncs, que quan el Salvador Escamilla, que havíem anat moltes vegades a Radioscop a Barcelona, doncs ens va proposar fer un disc. No? Sí, bueno, però llavors ja érem nosaltres cinc o sis, i ja érem molts menys. Ja havíem quedat, poc havíem quedat el nom ens l'havíem quedat com a arreplegats igual, no? I després a l'hora d'haver gravat el disc i tot això vam tenir un sopar una mica llarg amb ell i ens va dir que aquest nom no li agradava. Que per una cosa, no sé, comercial, no era gaire comercial, després de tot el que hem sentit ara amb els grups tal com es diuen ara, vull dir, llavors era una anècdota. Era una anècdota. Però bueno, la qüestió que no li va agradar i vam estar donant moltes voltes a aquell sopar, què hi farem, un deia una cosa, l'altre en deia una altra, l'altre deia una altra, fins que... Jo vaig ser jo qui ho vaig dir. Sí, en Martí i... Jo, mira, fent un paral·lelisme un altre cop amb un altre grup, amb la Trinca, que havien sortit feia poc cantant Au, vinga, vinga, la Trinca, i d'aquesta cançó em van treure el nom, doncs nosaltres cantàvem Tromlaire, Tromlaire, jo vaig pensar, doncs per què no agafem aquest nom? I ens van dir que sí, i va quedar els Tromlaires. Sí, al Salvador li va agradar, i així ens va quedar el Tromlaires, i va quedar eliminat els arreplegats. I el disc que vau gravar amb el segell CBS ja porta per títol, el disc també porta per títol Tromlaires. Sí, el nom genèric és Tromlaires. I com va anar aquest disc? Aquest disc, no t'ho perdis, aquest disc, nosaltres, clar, amb els mitjans que teníem, allà a l'Ametlla, vam gravar una maqueta, que es diu ara, no?, amb un CD. Amb una cinta. Amb una cinta, amb caset, d'aquelles casets, cinta, i ens va dir, envieu-lo a fulano de tal, que era el mestre Casas Auger, que era un senyor que sabia molt de música de Barcelona, i que a més tenia uns estudis de gravació, eren dels pocs estudis de gravació bons que hi havia a Barcelona. Perquè la gent el conegui, aquest Casas Auger,
és el compositor de moltes coses, però per exemple del Vall de Rams. Mm. La cançó del Vall de Rams és d'aquest senyor. És d'aquest senyor. Compositor. Però ara li vam enviar aquella mica de caset, no? Mm. Bueno, la qüestió, la bo va ser que cap d'un temps ens van dir, senyors, baixeu a Barcelona, que escoltareu les músiques de les vostres cançons. Tots els arranjaments que els ja havia fet ell. Que havia fet ell, les perversions, com no havia fet. No en coneixíem cap. No se semblava de res. Bueno, no. I, escoltàvem la música i dèiem, aquesta quina és? Però aquesta quina és? Aquest és el Pere la Cullera, aquest és el meu. Ens ho va haver d'anar explicant quines era cadascú. No, llavors ja lligava tot molt bé. Després lligava molt, clar, la música lligava perfecta, però no ho coneixíem. Clar, és que nosaltres... Ens va fotre una transformació espectacular. Només tocàvem guitarra i allà hi havia trompetes, saxos, bateria, contrabaix, piano, orgue, bueno, sintetitzador, hi havia de tot. Mm. Sí, bueno, és com el disco ho vam gravar amb 14 o 15 músics, sí, els millors que hi havia a l'època, sí. Perquè eren els músics que acompanyaven, per exemple, per dir alguna cosa, el Serrat, la Trinca, tot això. Hi havia el tots, no, el Francesc Borrull, el piano, era el que els dirigia. Mm-hmm. I a més, llavors ja tenia un piano d'aquests que feia un coses rares, sintetitzadors i tot allò, mm-hmm. I ens va fer molt si escolteu els discos, veureu que hi ha moltes coses rares, un soroll per aquí, un soroll per... Doncs allò ho feia tot ell amb aquest sintetitzador, però ens van transformar les cançons i gravar amb aquells 14 o 15 músics tan esplèndids, allò va ser fabulós. Nosaltres amb els cascos, anar escoltant la música i anar-los hi fotent, no? I, per sort, hem de dir que no ho hem de repetir gaires vegades, no, Vull dir que ens van sortir bastant bé les coses, a pesar de que no les coneixíem d'entrada, però bé, ens va sortir però bastant bé. Ell ens ho va dir, el mestre aquest, diu, he quedat parat perquè em pensàveu que éreu quatre pelacanyes, sí que ho érem, però teníem la sort d'haver nascut i cantat a l'Ametlla, que ja teníem tots molt oïda musical, i no ens va costar res, i hasta ell va dir, bueno, molt bé. Molt bé. Sí, va quedar bé. I després aquest disco doncs, va ser fantàstic, vull dir, després ja la promotora, que era la CBS sí, americana, vull dir que llavors hi havia l'època de la cançó, que aquí hi havia dues o tres companyies, la Dixa i no sé quina altra hi havia, que gravaven tots aquests del Serrat, el Llach, de la Maria de Rossell. Sí, tota la música catalana es feia a Dixa i Concèntric. Sí. Però després, clar, aquests veient que tenia èxit aquesta cançó aquí a Catalunya, aquest CBS van voler també gravar aquí. Mm-hmm. Que llavors el CBS es va instaurar a Espanya, que en aquells moments acabava de gravar per CBS nada menys que la filla de la Lola Flores, la gran, i després també el Miguel Bosé, havien gravat per ells. Sí. I aquí a Catalunya van voler buscar algú, i el Salvador el van nombrar director general de CBS aquí a Catalunya. El Salvador Escamilla. Salvador Escamilla, I després ell va buscar una mica qui podia trobar. Va trobar la Marina Rossell, que va gravar, ens va trobar amb nosaltres, va trobar un... La Maria Cinta. La Maria Cinta, el Pere Codó, no sé, uns quants, no? Que podien de segona línia, diguéssim, però, bé, però ens van fer una promoció extraordinària, van fer 3.000 discos d'aquests, 2.000 els van vendre per les botigues i 1.000 els va donar la Caixa de Manresa, que cada any per Nadal donava uns discos. Sí. Bueno, això també té una història. Un any que havia entrat a treballar a la Caixa Manresa. Treballava als serveis centrals. I no sé com se'n va enterar algú, el director general. Ah, no, jo vaig dir amb els de CBS que anessin a veure el de la Caixa per la setmana del llibre i del disc que feien aquell temps, no? Sí. I un de CBS es va presentar un dia a veure el director general, aviam, que tenia un treballador que feia un disc i llavors a mi em crida un dia, jo feia un any, era l'últim mono que ni el coneixia, allà anava a veure el director general, mare meva, i em crida allà al despatx. Hi havia el representant de CBS, el comercial, no sé què era, i tu que cantes? I vaig pensar, ai, quina bronca et fotrà ara aquest, no sé. I doncs, bueno, va, quants en podem donar? I llavors ja van quedar amb ell i la Caixa li va comprar 1.000 discs per donar el dia del llibre. I els dies
I de la setmana aquella em van fer baixar dos dies, jo estava al segon pis, a l'oficina principal a Manresa, allà amb una taula i allà assentat, firmant discurs. Sí. Una cosa que us volia comentar, n'heu parlat fa un moment, és de Salvador Escamilla. Salvador Escamilla va ser important, no? I tant, molt important. Vull dir, nosaltres escoltàvem molt la ràdio, llavors ell era l'única emissora Ràdio Barcelona que feia un programa en català. I el Radioscop. Radioscop, no?, de Salvador Escamilla. I ell allà, precisament, promocionava molt la gent de la cançó. Allà van passar-hi tots, van passar el Serrat, i van passar-hi el Llac, i van passar-hi la Trinca, i van passar-hi tots. I nosaltres, mira, vam fer una mica de gestió, ja si ens volia, i ens va dir que baixéssim un dia, i sí, vam baixar-hi, ens va fer unes preguntes, vam cantar-li una cançó, i bueno, que per cert hi ha una anècdota molt bona. Sí, però a partir d'aquí vam baixar tres o quatre cops. Baixàvem bastants cops, vam baixar bastants cops. I llavors hi ha l'anècdota que et volia explicar. Hi ha una anècdota molt bona, perquè resulta que llavors estem parlant que encara hi havia el Franco viu. Llavors, quan això encara hi havia el Franco viu. I, bé, teníem una cançó que no és que fos gaire del... De lo que cantàvem nosaltres així de conya. L'única cançó sèria que teníem, que es deia Quan els vius siguin morts i voloran les casernes i no sé què, bueno, una cosa d'aquestes, no? I quan vam acabar aquesta cançó, a l'Escamilla, que estava a darrere el vidre, ens va venir esbarat, què foteu cantar això, no sé què, que tancaran la ràdio. Va estar l'emissora tallada durant 3 o 4 minuts pensant aviam què el governador civil... Si ho han sentit o no, i es veu que no ho devien sentir. No ho devien sentir i no va passar res, però ostres, va ser collonut. No, i després amb el Salvador vam tenir molt bona d'allò, fins al punt que vam muntar un concert a l'Ametlla, que vam fer venir el Pere Tàpies, va venir una noia la Carme Soriano, que començava que també cantava a Barcelona, que cantava molt bé, i el Salvador Escamilla ens va fer de presentador a l'Ametlla, allà al teatre. I després, quan s'estava acabant el concert, va dir a tothom doncs, que aquests nois gravaran una cosa rodona i tot això, i ja va anunciar que faríem aquest disco al Salvador, davant de tota la gent de l'Ametlla. No? Llavors, hi ha una cosa que també us volia comentar del Salvador Escamilla, que us porta al Festival de la Cançó Marinera del 77 a Palamós. Això va ser important, no? Va ser molt important. Passa que, aviam, també això dels festivals, ja ens havíem presentat abans el festival de, com es deia, de l'Alt Llobregat, a Sallent, que feien un festival de música, de música lleugera. Lleugera, que hi havia de tot, hi havia de tot. I allà, el primer any que hi vam anar, ja el vam guanyar també, i teníem de contrincants que van quedar darrere nostre els coses, amb el Jordi Fàbregas, el de Tradicionarios i els dos companys. I la germana Ros, i la germana Ros, Súria, que també havien sonat molt. I l'any sobre... els vam guanyar. Sí. I l'any sobre vam anar a cantar a un festival que feien a Ripoll, i també el vam guanyar. També el vam guanyar, vull dir... Després, amb tot això, doncs, va fer que el nostre nom anés sortint, perquè jo tinc a casa, guardo pàgines dels diaris que hi havia llavors, jo no sé si encara hi havia el Rei Josep, o encara hi havia la Gaceta de Manresa, o no sé com es deia. El Pla de Bages, no sé què hi havia. Però tinc moltes pàgines de com vam guanyar aquests festivals i tot això, no? Vull dir, i clar, això ens va una mica catapultar. Anar una mica amunt, no? Vam començar a conèixer també. Teníem la gran sort que quasi tots, o sigui, ell i jo hem fet pastorets tota la vida, ens sabem moure una mica més a dalt l'escenari que molta gent, que els hi falten les taules aquestes, no? I, a més, fèiem una mica com la Trinca, que cantàvem cançons de conya i cançons participatives. I tothom que anava a aquests festivals doncs cantava cançons de la Rocío Jurado, cantava cançons no sé què, i clar, la gent amb nosaltres s'ho passava molt bé. Mira, perquè una cosa molt clara, vam fer un recital multitudinari al poble espanyol,
Ah, sí. Que hi van venir tots els de la música catalana, hi havia el Llach, el Serrat, la Núria Feliu, no sé, tots, eh? Va començar a les 4 de la tarda i va acabar a les 3 de la matinada, eh? I vam sortir-hi tots, pràcticament, tota la gent de la cançó. L'endemà els diaris posava 25 o 30 mil persones a la plaça del poble espanyol, eh? Vull dir, clar, allà també ens vam trobar que molta gent assentada allà a aquelles places i això, bueno, sentint cançons, quan ha sentit el Serrat o el Llach, bueno, no sé què, però tot la molt quiet, no sé què, vam sortir nosaltres, la primera que vam cantar va ser el Pere de la Cullera. Pere de la Cullera! I tota aquella plaça es va aixecar, hasta, nosaltres vam quedar una com mica parats. Com si els haguessin pinxat el cul i els haguessin fotut. I com que els vam picar de mans i no sé quantos. I mira, va ser espectacular, va ser espectacular. Va ser. Perquè ara que, ara que dieu això, la vessant vostra, a part de músics, de còmics, sempre l'heu potenciat molt, no? Sí, sí, és el que hem... Perquè, primera, de músics no en som. Ah, no. Aviam. No, no. Sabem cantar, sí. Però tot és intuïció, la part nostra. Ell i jo, quan vam començar, tocàvem la guitarra. Ell la va tocar un any i ja no l'ha tocat mai més. I no sé, hi ha ni els acords. Jo encara les podria tocar acords i coses, però jo com a tocador, sonador d'instruments, ho he tocat una mica tot, però he sigut molt dolent. He fet flauta, trompeta, piano, però ja, tot només per poder fer jo cosetes a casa, però res més. I sempre ja ens hem agafat músics ja, que quan jo traia una cançó o no sé què hem de fer aquesta, jo els deia els tres acords bàsics que volia i llavors ells ja n'hi posaven 10 més entremig, jo que sé. Sí, sí. Coses d'aquestes, llavors milloraven la cançó sempre. És que als inicis anàvem 8, eh? No et pensis, vull dir que anàvem 3 que cantàvem, com ara la Trinca, els 3 que cantàvem, però portàvem 5 o 6 músics a darrere, eh? Bateria, trombó, saxo, piano, guitarra elèctrica, vull dir que anàvem molt ben acompanyats. Us sembla parlar una mica d'alguns d'aquests músics que van formar part de Tornaires? N'hi ha uns quants que hi han sigut molt temps. Ara, en Xirois, que hem tornat a fer una cosa que ja en parlarem, n'hi ha un, el Pep Ferrer, que va venir als començaments, va ser a gravar el disc, però llavors, quan vam fer carrera per tot Catalunya, ell va deixar de venir. I ara és un dels que hem recuperat. En aquest grup? Sí, del Xirois. Sí, del Xirois. Llavors hem tingut, ara n'hi ha un que canta amb la polifònica, que és el Pep Balló, el Josep Balló, que és metge, que també havia vingut amb nosaltres, tocava el saxo i també cantava. Aquest havia sigut escolar de Montserrat, o sigui que ja era músic. Llavors el baix ha vingut molts anys amb nosaltres, el Pepe Lorente, de Navàs, que ara ja està amb força, ja és gran també. Qui més ha passat pel grup? El bateria, pobre xicot, l'hem tingut molts anys, menys un any o dos que va fer l'Emili, que va venir un substitut, el Joan García Maldonado, el Juanillo, que li dèiem, i aquest ha patit una enfermedad greu, que ha estat molts anys a l'hospital i encara està en una residència perquè no es pot valer per ell. I per ell preparàvem un festival quan va arribar la pandèmia. Volíem fer això... La setmana sobre que ens van tancar a tots, teníem ja els programes, tenim els programes fets, ara no portem cap aquí, però teníem els programes fets per fer un concert a Balsareny, perquè ell és de Balsareny, l'havíem de fer el dissabte al vespre, i el diumenge repetíem el concert a Navàs. I teníem els dos programes fets ja. I això la setmana després del tancament. I va, i ens tanquen. I aquí es va acabar. Sí, es va acabar. I ara, aquí de més, va quedar penjat tot i... Bueno, és que ja... també allà havíem reunit, no sé si érem cap a 15 o 16... Dels que havien passat. Excomponents de Tromblaires, uns que havien passat poc temps, d'altres més, i quasi tots van dir que sí, i ja ho havíem assajat, ja ho havíem provat. Ja portàvem dos mesos assajant. Sí, també n'hi ha un que aquí aquesta comarca es coneix molt, que és l'Albert
obradors, el periodista, i bueno, que ha estat a Televisió de Berga, bueno, i ràdios i tot això. I aquest va cantar un any i mig amb nosaltres, però també hi havia... També s'hi havia afegit. I aquesta va ser la pega va ser el que ens va trastrocar la pandèmia. Però una cosa, Martí i Josep Maria, això que va quedar tallat per la pandèmia, us heu plantejat de bueno, reviure-ho? No, t'haig de dir una cosa, n'hem parlat, nosaltres sí, jo per almenys n'he parlat amb uns quants dels 14 o 15 que ens havíem reunit, i t'haig de dir que un 80% van dir que tornar a repetir, molts ja no fan res de tot això, i tornar a trobar-nos ara un mes o dos a assajar i tornar-ho a preparar i tot això, que ja no es veien en cor. Alguns ja no es veuen en cor. També hi ha alguns que també han patit deficiència física, per exemple. N'hi ha un que tocava el saxo, que havia tocat amb el José Guardiola, que havia vingut amb nosaltres, el Ticià, de Navarcles. Aquest ja em va dir que ara ja no es veu en cor a tocar el saxo. No. L'altre, el Josep Maria Vinyes, que havia sigut primer cantant de la Rosaleda i de la Salvatana, i havia cantat amb el... havia sigut cantant aquest, i també tocava el baix. I ara també està, pobre, està una mica físicament marmat. Ah, sí, vam començar a fer una mica d'allò i vam veure que la majoria van dir que no, ja ho hem deixat. No, de moment res. Tenim un grup de WhatsApp que encara ens estem enviant bon dia i bona nit, però no... Perquè malauradament parlem d'això de fa 3 anys, tenim aquest projecte, i en 3 anys, evidentment, han passat moltes coses. Doncs, tornant als inicis de Tromlaires i tornant, tenim imatges del Festival de la Cançó Marinera de Palamós. Tenim unes imatges on us veieu vosaltres, que ens agradarà passar-les també en aquesta conversa. Allà hi havia la Maria Cinta, els Pescadors de l'Escala, el grup Xalom, vosaltres... Però aquesta gent encara, com ell que diu, no... Hi havia el Casanovas, que... No es coneixien gaire aquests, vull dir, no es coneixien gaire aquests grups. El que ha sigut el fundador de... És més, aquesta gent participava en el concurs, m'entens? Hi havia... Ara ens hem trobat amb el Casanovas, que és el que va fundar Portbó i tot això, i quan li dius que érem de Tromlaires, ell, ospa, éreu els meus herois, perquè ell venia allà, volia cantar, encara anava amb la seva guitarra, encara és una mica més jove que nosaltres, i es recorda molt de quan hi vam anar nosaltres. Sí, sempre ens ha dit, diu, cony, ostres, si eren els meus ídols, no? Ho he dit de petit, no? I bueno, ens coneixem molt amb les Casanovas del Portbó, que ara ha plegat ell també, s'ha jubilat. Ara ja s'ha jubilat. Però bueno, vull dir que... I després d'aquest festival, jo suposo que s'ho van passar tan bé, que l'any sobre ens van tornar a invitar i vam tornar a fer el fi de festa, o sigui, 2 anys seguits. Molt bé. I cap de 5 o 6 anys, que després ja no es feia allà al port, es feia a l'Arbreda, un lloc amb una placeta que hi havia allò, doncs també cap de 5 o 6 anys ens van tornar a cridar perquè tornéssim a fer-ho. I per acabar, un any, els del futbol de Palamós ens van llogar per fer el fi d'any, que allà a Palamós no sé si encara ara ho fan, muntaven un embalat allà a la platja, al mar. Ara no ho fan, no ho fan. Que, bueno, un embalat que hi cabien 1.000 persones, no t'ho perdis, al cap d'any. Doncs un any, pel cap d'any, actuàvem nosaltres amb la Meravella. Sí, però llavors també ja fèiem ball. Ja fèiem cançons de ball, com que portàvem aquell grupet de 5 o 6 músics, també fèiem algunes cançons de ball, no? I després aquell any, doncs, bueno, allò que passa amb els balls, no? Vull dir, vam començar nosaltres, 3 quarts d'hora, la Meravella, 3 quarts d'hora, nosaltres 3 quarts d'hora, la Meravella. Vull dir que hem estat tota la santa nit, que ens fotem ball allà. Doncs, si m'ho permeteu, voldria fer una cosa, que és, m'agradaria que els nostres espectadors veiessin això que parlàvem fa un moment, a la vostra participació al Festival de la Cançó Marinera del 77.
Pensa que això era l'assaig del dematí. Era l'assaig del dematí. No era el concert. Però penso que són unes imatges interessants perquè veguin els nostres espectadors. A més, amb aquesta encara hi havia el Ferrer, o sigui que som tres dels que ara cantem, que sortim allà. Que sortim allà, sí. Doncs us deixem amb les imatges que són d'arxiu de Televisió Espanyola i reprenem la conversa. Molt bé. I los turistes que ja hi fan. I los turistes que hi ha bastantes. Vale, muchas gracias, amigo. I fins després, fins aquest vespre, al festival. I ara, senyores, senyors, amics tots, continuem en aquest assaig i provant els micròfons per la gran festa d'aquest vespre del 6è Festival de la Cançó Marinera. Un grup invitats que amb el seu popurri ens diran cançons de terra endins i a la vora del mar, d'aquest mar tan nostre. Endavant, doncs, amb els hostes invitats, que són els que ja estan preparats amb la seva cançó. Una cançó que s'anomena Popurri Rock. I no els fem esperar gaires. Amb vostès, els Trumblaires. Mon pare no té nas, mon pare no té nas, que mareja. I un germanet que tinc, i un germanet que tinc, té nas de rata. El Pau diu que té un nas, el Pau diu que té un nas que mata. I aquest xicot d'allà, i aquest xicot d'allà, nas de patata. L'espardanyeta de la trinc-trinc, jo la ballo, jo la ballo. L'espardanyeta de la trinc-trinc, jo la ballo, jo la tinc. De cap a l'olla! He menjat un tronxo de col sense pelar. He menjat un tronxo de col sense pelar. I s'ha pixat el llit. Quan el pare no té pa, la canalla, la canalla. Quan el pare no té pa, la canalla fa ballar. Quan el pare no té vi, la canalla, la canalla. Quan el pare no té vi, la canalla va dormir. Demà és festa, Sant Josep la fa, agafa l'escopeta i se'n va a casar. I no em tiro, mata un pardal, versita general. Passa una monja, li tira una taronja, passa un tros de pa, li tira un capellà. Passen els angelets, tocant els platerets. Passa Sant Martí, tocant el violí. Passa Santa Anna, tocant la campana. Passa Sant Pere, amb les claus al darrere. Passa Sant Joan, amb les claus al davant. Què tal, Maria Cinta? Molt bé, i tu? Què, de camp i platja? Home, sí, amb aquesta calor que fa avui. A veure el Festival de la Cançó Marinera aquest vespre? Naturalment que sí. Bé, doncs abans que arribi aquest vespre, la nostra invitada especial serà Maria Cinta. Vols ser la nostra invitada del programa? Home, m'agradaria molt, sí. Què et semblen aquestes cançons que ja has començat a escoltar des d'aquest assaig per aquest vespre? Què et sembla això de lluar les excel·lències del mar des del Festival de la Cançó Marinera? Home, a mi m'agrada molt perquè penso que és una cosa que tenim molt a prop i que és necessari que cantem, ja que tu saps que quan ens allunyem del mar, el primer que necessitem quan tornem aquí és rebre
tot el que ens dona el mar, no? El benefici de la mare terra i de la mare mar, eh? Sí. Bé, i està la mare de joiosa i la mare de contenta. Tens alguna cançó del mar? Pues sí, demà cantaré una cançó del Miquel Desclot que parla del faroner del Cap de Creus. I com se titula? Cançó de... Sí, i tant. Estem parlant de l'any 77, han passat 46 anys, però ho recordeu sí, bé, no? No, i tant, sí, sí. I tant. Perquè és que, a més, Televisió Espanyola aquell dia va estar tot el dia per nosaltres. No només va gravar això, ens va gravar corrent per allà a la platja, ens fotíem una sobalata, ens vam poder fer unes bestieses per allà al passeig de Palamós. Una cosa, aquí hi ha una anècdota. Quan van gravar el concert del vespre, amb una cançó que cantàvem, no sé, jo tocava la pandereta, i al final sempre la tirava en l'aire i quan queia l'agafava i acabava amb la cançó, no? Però quan la vaig tirar, no sé, vaig picar, la pandereta va marxar. Va fer i com que era un escenari a sobre la platja, la pandereta va caure a l'aigua, a dintre l'aigua. I aquella pandereta. I vas veure el de la càmera de televisió anar filmant la pandereta dintre l'aigua. Però aquella pandereta... Ja l'he vist mai més. I ara la que toques amb els xirois, evidentment, no és aquesta. No. Molt bé, perquè vosaltres també esteu... Actualment heu format el grup Xirois, vosaltres dos també sou fundadors. Bueno, vaig ser jo, ja, això sí. La idea va sortir. Això, mira, perquè en tots aquests anys jo sempre he tingut... jo canto, i ho he dit més d'una vegada, per ser feliç. I ara em trobava que ja no fèiem coses d'aquestes que a mi m'agradava més que altres coses que faig cantant amb corals i coses d'aquestes, i vaig pensar... ja, tinc que tornar a fer alguna cosa. Ja serà poder l'última rebrotada de sortir a cantar amb gent que jo m'hi senti bé. I un cop pensat això, vaig pensar en qui ho podria... El primer que vaig trucar va ser ell, el Josep Maria, i d'entrada ja em va dir que sí, i es dona la curiositat que amb els tres més que vaig trucar en tenia 5 o 6 al cap, però... Aquests eren els primers 5 i tots tres em van dir que sí, els altres tres. I a partir d'aquí, ja no fa gaire, que podem dir que ens hem posat a cantar una mica així, és a partir de l'estiu. O sigui que és tot molt nou, però ens ho passem molt bé, disfrutem molt. Amb el sentit que som tots músics de la vella escola, aquells temps no hi havia escoles de música, tots vam aprendre a tocar la guitarra des de casa fent 4 acords i fent no sé què, i tots són, les nostres carpetes no veuràs cap solfa, tots són lletres només. Lletres sí per poder-les mirar, perquè amb la nostra edat a vegades ja perds la lletra, però a part d'això és l'assaig que anem fent repetint i a partir d'aquí, però és que a més, amb moltes cançons, fem la melodia, la provem, i jo li dic, tu vas per baix, jo vaig per dalt, i l'altre, i tu vés més a baix. I ho provem i sona sense haver donat cap directriu. O sigui, tenim aquesta intuïció, aquesta... d'això. Hi ha alguns moments que feu 3 veus, no? I hasta 4 algun cop. Fins i tot 4. Una cosa que us volia comentar és que la continuïtat de Tromlaires a Xirois sou 3, no? Hi havia el Pep, Josep Maria i tu, que deu passar de Tromlaires, actualment esteu a Xirois. Sí, sí. I a més heu incorporat el Toni Sales, i el Josep Palmiola. El Palmi. Que li dieu Palmi, no? Sí, mira, el Josep Palmiola també és una cosa especial. Quan jo vaig entrar a treballar a la Caixa Manresa, Serveis Centrals, vam posar allà en un grup i ell hi era. I també li agradava molt cantar, i quan que sèiem de costat fèiem la mateixa feina, a vegades ens posàvem a cantar, hi havia el subdirector que estava allà al mig de la sala aquella, que hi havia tots els departaments de serveis centrals, i aixecava el cap, nois! Però bé, a partir d'aquí és una amistat que dura des de l'any 76 també, i amb el Toni Sales, que és l'altre, que és el guitarra solista, té molta trajectòria tocant la guitarra, en sap molt, i a més canta molt bé.
ha sigut una coneixença ja una mica més amb el món coral, ja ens havíem vist, ens havíem coincidit, és molt amic d'una meva germana, que les famílies de Berga que es coneixen molt, i arrel d'ell jo vaig anar a cantar al grup musical B9 de Viladomeu Nou, va ser ell qui em va animar a anar-hi, arrel de que jo hi vaig anar, també ha vingut el Josep Maria a cantar amb el grup vocal B9 i la seva dona, però amb el Toni ens coneixíem a través de la meva germana i del món coral, i ens hem fet molt amics, i omple molt el grup amb la seva guitarra, però aquest ha sigut una d'això de més gran. I amb el Josep Ferrer, aquest, o sigui, quan va deixar Tromblaires, tu i jo ens hem, o sigui, no havíem coincidit més per res, no, o sigui, feia poder 20 anys que no coincidia, no, que no ens havíem ni vist. No, ni vist. I ara quan el vaig trucar, ens vam tornar a trobar quan volíem fer l'homenatge al Joan, el bateria, i quan el vaig trucar, jo ja sabia que ell, per la seva banda, ha anat cantant ell sol amb la seva guitarra i fent coses, el vaig trucar i em va dir que sí, ràpidament també. I, bueno, amb el temps que portem, és que jo m'ho passo molt bé, suposo que ells... Sí, molt bé, molt bé. Però ara... el repertori de Tromblaires, alguna cosa de Tromblaires la feu, sí, però heu incorporat coses noves. Sí, no? Sí. Feu una versió dels Pets, el Bonanit. Sí, també, feu una versió d'una peça que cantava l'Elvis Presley. També. O sigui, vosaltres en aquests moments, a part del que fèiem Tromblaires, Xirois feu versions de... Bueno, és que hem volgut explotar una mica això, sí, que deia el Martí, que tots cinc més o menys cantem, no? I sí, ho hem cantat, i cantem amb corals, i hem cantat... I per tant, si alguna cançó la podem fer maca amb tres o quatre veus, això també ens agrada fer-ho. No només la de conya i tot això, ens agrada la de conya, ens agrada tot, però ara hem vist que amb aquests cinc podem fer també algunes cançons ben cantades, a veus, i que agraden, vull dir, i sobretot cançons que els conegui tothom, vull dir, no agafem cançons gaire dir complicades, no? Cançons que les ha sentit tothom. I una altra cosa, i les harmonies que fem no són gens complicat, o sigui, no volem fer efectes sonors rars ni coses d'aquestes, intentem que a tothom li entri i que no hi hagi ximpums, i que... O sigui, jo diria que més que som un grup vocal, que ens acompanyem en guitarres. Molt bé. Però la meva intenció era fer cantar bé, que soni bé. Cantar bé, aviam, tampoc m'agraden per grups així aquelles veus de tenors i no sé què, impostades i aquestes coses d'escola de música, o no, d'escola de cant, que... les veus han de ser les nostres. Ell té la veu una mica més estripada, jo la tinc no sé què... Ja tenim una edat, sí, vull dir que la veu que tenim... El Pep Ferrer té una veu molt especial, també molt maca, però sense que haguis de fer ni impostar la veu per dalt, tot això que diuen que vas a les escoles de cant, que jo també n'he fet moltes classes de cant, però no, la veu que et surt de l'ànima, o sigui... aquestes cançons, a part de que agafem molta cosa popular, moltes lletres, ve de cançó popular, d'escriptures populars, a vegades xabacanes, perquè dels trobadors que sempre, doncs, bueno, doncs aquí sí, és on ens hem ficat. S'escapa alguna coseta. Mira, això, jo, però, bueno, amb una cançó que cantem, vaig escriure una estrofa, i li vaig dir, aquesta la cantaràs tu. I va dir que no. I el Palmi, que l'ha de cantar, va dir, no, jo això no ho canto. Sí, això no ho canto. Sí, perquè acabava que les dones de Porreig tenen el cul cagat. O sigui que... això... I em va dir... Oh, això era... Així ens amb conya, no? Aviam, amb tota la conya del món, I em va dir, no, ho va treure de cosa popular, Sí, això ho vaig treure... No s'ho ha inventat, s'ho ha inventat. Com que sempre estic mirant coses escrites per gent d'abans i corrandes i així, i això estava escrit, no?
I els vostres concerts, entre cançó i cançó, deixeu anar alguna cosa, no? Em va fer molta gràcia una cosa que vas comentar en un assaig que vaig venir vostre, que vas dir, hem de dir moltes mentides per explicar veritats. Clar, sí, bueno, és veritat. Mentides, aviam, més que mentides són segones interpretacions, no?, i aquestes coses per... És que pensa una cosa, nosaltres ja, com que venim d'aquells anys, ja tots, ja ho sabeu, es havien de dir moltes coses que diferents, perquè, o si no, la censura pataplam. Entrava la censura. Nosaltres tenim, i jo encara guardo, cançons... Censurades. Censurada, aquesta no es pot cantar. Sí, sí. Govern Civil. Nosaltres abans de fer un concert havíem de portar totes les cançons a Govern Civil, sí, a Barcelona. Sí. I a Barcelona ens les tornaven i dient, esta sí, esta no, esta sí, no. I llavors, no, però una altra cosa, tenies que fer traduccions en castellà. Ah. Per exemple, cantem, i va callar i no va dir res, que va callar i no va dir res, això vol dir que han vingut i tant. Doncs tu traduïes, el bacalao no dijo na. No dijo na. I ja està, i llavors, això, doncs... Després els policies o el guàrdia civil... doncs, què canten aquests, el bacalao, no sé què, però bueno... Tragaven, pensa que nosaltres anàvem a fer un concert, o a Navàs, o allà on sigui i tal, o a l'Ametlla, o a fer, i hi havia una parella de guàrdia civil allà, eh? Mirant a veure què deia. Allà en què dèiem, allà en què cantàvem. Nosaltres, perquè no érem tan coneguts, però al Pi de la Serra, aquella cançó que deia merda, doncs deia verda. Verda per dir merda cada cop que cantava no sé què, merda, doncs deia verda i tothom ja ho sabia. Ja ho deia abans de cantar la cançó. La trinca, quantes cançons van feien veure que segueix què, no? Vull dir que tothom, és que tothom ho havia de fer. No, ho havia de fer el llac, ho havien de fer-ho tots, perquè nosaltres passàvem les d'allò, eh? Sí, sí. El concert que vam fer nosaltres, que ens va venir el Pere Tàpies a l'Ametlla, jo me'n vaig portar les seves cançons allà, i també n'hi van tornar tres o quatre censurades, que no les podia cantar. Nosaltres les cantàvem igualment, eh? Sí. Però, perquè després els guàrdies civils no s'enteraven, però bueno... Si hi havia la Guàrdia Civil, no, però si no, la cantaves igual, ja està. Les fotíem igual, però quan teníem censurat, eh? Vull dir, per això, allò que diu el Martí, que de vegades s'han de dir mentides per haver dit les veritats. Molt bé, doncs per acabar aquesta conversa, si us sembla, m'agradaria que expliquéssiu una mica per què canteu, perquè ho has començat a dir fa un moment que era per sentir-te feliç, tu, Martí, per què canteu, quins projectes teniu actualment, us fa feliç, no, cantar? Quan sortiu en un escenari, esteu com peix a l'aigua. Sí, no? Sí, sí, jo sí. Jo tinc la meva dona, jo, a la vida real, a la quotidiana de cada dia, sóc més aviat apagat, no solo xerrar gaire. A dalt d'un escenari, jo em transformo. Sí. Jo també, eh? Sí, sí. Jo, si algú em dius, un lloc que vol que estiguis tranquil i estiguis bé, un escenari, davant de la gent, el que vulguis, si n'hi ha mil com si n'hi ha 200, sí, sí, és igual. A dalt l'escenari no penses en res, estàs tranquil, bé. I això és la manera bona, no? Perquè si surts a l'escenari relaxat i dius, ja veurem què surt, ja veurem què diem... Però això ho transmets a la gent. Ho transmets a la gent. Sí, sí, però aviam, dels tres Adam Xirois que cantem més al mig, que hi ha el Pep Ferrer, ell, sense la guitarra a la mà, no podria cantar. Això, no podria. Com estem nosaltres, sí, fent ell sí, ja expressa, però amb la seva guitarra. Ell necessita. Perquè, bueno, li falta aquest bagatge que portem nosaltres. I en canvi vosaltres dos feu com una espècie de tertúlia a l'escenari. Bueno, intercanvieu. És una mica teatralitzat. Teatralitzat. Quan fèiem tromlaires, que fèiem ball o que fèiem entre cançó i cançó, explicàvem acudits. Acudits, sí, i això no ho heu perdut, no? Els vostres concerts, això... No, ara ni no. Acudits, de moment, acudits no. Ara no en fem, no sé si algun dia ens en sortirà algun, però de moment no en fem. Jo, si vols, te n'explicaré un, que es quedava molt bé aquest cert. Doncs sí, home, podríem acabar amb aquest acudit, si et sembla. I això suposo que amb el Martí i jo, sobretot, ens ve més, que com que de petits a l'Ametlla no teníem gaire res més que un teatre,
ballar uns cascavells, anar a cantar a l'església de petits i tot això i tal. Esclar, el teatre el portem a dins, vull dir, des de petits, petits que ho portem a dins. Hem fet pastorets durant molts anys, jo encara em faig, ara el Martí ara ja no em faig, ho va deixar, però... El meu pare havia sigut director dels pastorets, també. Vull dir que, clar, tot això ho portes a dins, i això a l'escenari, doncs, es nota, es nota. Doncs ens ha agradat moltíssim tenir-vos, i suposo que podríem acabar amb aquest acudit. Sí, acudit. Amb aquest acudit. Explica-ho. Agafa'm bé aquesta càmera, és la meva. Explica'l bé. Doncs es veu, això ja és dels temps aquests dels anys 60, hi havia un tren que anava de Barcelona a Madrid, d'aquests vells, un que li deien el Xangai, me'n recordo d'això. Sí, el Xangai. I amb un tren, amb un compartiment d'aquells, hi va pujar una noia molt guapa, una rossa que estava molt bé, la seva mare, i a l'altre costat, un del Madrid i un del Barça. I així, pugen el tren, no sé què, arriben amb un túnel, com que era un tren tan vell, passen pel túnel, no hi havia llums, es queden a les fosques, i se sent un petó, i paf! Una garrotada, tu. Surten del túnel, i la mare pensa, aquests dos xicots que estan assentats aquí davant han fet un petó a la meva filla, i la meva filla, com que és la meva filla, els hi ha fotut una pinya. La noia pensa, home, aquests dos xicots que estan assentats aquí davant estan prou bé, m'han volgut fer un petó a mi, però s'han equivocat, l'han fet a la meva mare, i la meva mare, que té aquesta mala llet, els hi ha fotut una pinya. El del Madrid pensa, aquest català malparit que tinc aquí al costat ha fet un petó amb aquesta rossa que està tan bona, i aquesta rossa s'ha equivocat i m'ha fotut una pinya. Mare meva. I el del Barça pensa, quan torni a venir un altre túnel, tornaràs a fer mua i fotràs una pinya amb aquest madrilenyo. Molt bé, molt bé. Doncs avui, a una conversa tranquil·la, hem tingut el Martí Parcerissa i el Josep Maria Aguilar, que ens han explicat història de Tromlaires, ens han explicat història de Xirois, president de Xirois, que encara estan actuant, i podríem quedar per un altre dia, si us sembla bé, per parlar dels projectes que teniu actualment amb Xirois. Estupendo. Doncs moltes gràcies als que ens heu seguit i deixem aquí aquesta conversa.